han caigut les bombes i tot, i ara és el moment de que tornem a entrar a dalt de l'escenari i recuperem els nostres companys que hem vist que no han pres mal, hi ha aquelles abraçades. Hi ha un momentet que ens imaginem que són els avions a favor nostre que ens venen a salvar. Ja han passat la carretera, és el moment que comencem a dubtar de si són bons o no els avions. Mica en mica ens anem tirant al punt de veure els avions i veieu el vèrtex allà al fons? Sí. Doncs mirem tots allà. Doncs tu vens aquí i ens portes un llumí per encendre el foc. Nosaltres quan veiem que si una capsa de llumí ens fas veure que ens